dorades ja. La canela, el coll, tot això. Posem durant una miqueta, ja veurem quan es tindrem més doradet. Ara mig poquet de torta i el anem seguint. Ja està, no? Ja aquest ja diu. Ara amb aquestes carcanades i el sofregit ho ficarem al forn. Que ja hem fet les carcanades doradetes i tot, ara hi posem aigua clara. Ara tirem la sal. I ja està. Vale? Tanta cosa, però jo no necessito més. Molt bé. No té més. Ara, ben cruadet això, que és el suc que s'ha fet, tots els ingredients. Ara? Ara, quan això estigui una mica desfet, hi ficarem les peres. Que agafin una mica de caramel d'aquest. Que ens servirà per acompanyar l'ànec.